Anem amb la nostra secció on trenquem tòpics de l'edat mitjana. Avui, concretament, Frederica Parisi, aquí ja tenim així, ens parlarà de les dones trobadores, o siga, de les mares, de qui ha de ser, si no, que sempre que no trobaves alguna cosa, arribava ella i ho trobava. Endavant, trencant tòpics. Hola, Frederica Parisi. Hola, què tal? Hello. Com anem? Com vaig a ella, ho trobo jo. Ja està. Què farem? Què farem? No sé, doncs, a veure, si parlem de l'edat mitjana, segur que una de les primeres coses que us venen al cap són els trobadors amb malles verdes ben ajustades, o no? Justet estava pensant jo en ells ara, en la seva flauteta per ahir, dient cosetes, per la finestra. Ja comencem. Ha començat tu, Doncs bé, lligant amb el programa d'ahir, que parlàveu amb Monty Peiró de la Dolly Parton i altres dones cantants i autores, clar, és que jo consumo, de cançons, segur que vos pregunteu si hi havia dones compositores, trobadores a època medieval. Jo he estat tota la nit pegant-li voltes a esta qüestió, a esta pregunta, que és si hi havia dones compositores a l'edat mitjana. Ai, he dit trobadores. Doncs sí que hi havia dones compositores a l'edat mitjana. Bimba, a veure que trenquem per ahí, que sí que hi havia dones compositores. Trenqueu alguna cosa. Tira copa, Tono! la copa! Tot per l'aire. Què, com vos heu quedat? Doncs mira, que no ens sorprèn. Ja ve, Criptogínia deixa total. A mi sí que em sorprèn. No, a veure, si venim invisibilitzant a les dones des de temps immemorials, doncs a l'edat mitjana també. Però jo pensava que en aquella època és veritat que no hem vist cap mai referència. Potser siga culpa de les referències que tenim. Clar, és culpa dels referents, vull dir, perquè sí, eixa edat mitjana tan misògina, tan oscura, retardada, doncs ahir ja hi havia dones compositores que rebien el nom de trobairits. Trobairits, modelo, cantante i actriz. Trobadora i actriz. Ostres. Què eren? Però escolta, a veure, això... Troba què, has dit? Trobatrix. Trobairits o trobadores. Trobadores. Però això, a veure, a mi així a priori me mola, me sembla superguai, però clar, ha transcendit, se saben qui eren? Se sap alguna cosa més enllà de que hi havia i existien dones trobadores? Ens ha arribat alguna partitura? Jo què sé, alguna composició, alguna cosa? Doncs sí, mira, a veure, partitures en el sentit modern no, perquè la notació musical és posterior. El pentagrama, la creu del sol, això és posterior, no és medieval, pues, no? No, home, no, a veure, això és medieval. Ei, el pentagrama és medieval? Sí, el pentagrama és medieval. Ei, però si has dit apuntar les notes és posterior. És que l'edat mitjana és molt llarga. És molt llarga. Llavors, Ugolino de Orviet o de Forlì, perquè en aquest poble italià va néixer, és considerat l'inventor del sistema del pentagrama a la primera meitat del segle XV. Clar, era un clergue cantor de diverses catedrals, va tombar per ahí fins que va arribar a Ferrara. Tu veus com anàvem a parlar de dones trobadores, compositores, ja està clavant-me a un senyor. No, jo no seré jo. Però, o sigui, el que vull dir és que tot això és culpa de Guillem. Perquè, per preguntar pel pentagrama, Guillem, la culpa de tot la tens tu. Clar, perquè el pentagrama és medieval. Una altra cosa és que es donarà a conèixer posteriorment, però el pentagrama és una creació medieval, del segle XV. Un altre tòpic. Un altre tòpic. Llavors, no consem de partitures en el sentit modern, però sí que ens han arribat versions de com podien arribar a sonar algunes d'aquestes composicions. Vols sentir una? Ai, per favor, Vas a cantar-la tu? No, Tono. Ai, m'encantaria. M'apanya. A veure, de qui és això? Conta'm més coses. És un temasso, no? Eres un temasso. Li falta un poc d'una base, saps? Ja va això. No, però, a veure, esta en concret és una troba que porta per títol Bels dous amics, ben vos puos en ver dir, de la trobarits Tibor de Sarenom, que va viure a la segona meitat del segle XII. Clar, a segona les trobarits es desenvolupen, després ho repetiré, no? Però al segle XII i el pentagrama sorgeix al segle XV. Llavors, esta deia esta trobadora, que vivia a prop de Cans, a la Costa Blava, va composar aquest text que no el llegiré en occità, perquè era la llengua dels trobadors i de les trobadores, però en el valencià actual diu: «Vell i dolç amic, puc ben dir-vos de veritat, que mai vaig estar sense desig.
des de que us vaig conèixer i us vaig prendre per amant fidel, ni mai sense el desig, vell i dolç amic, de veure-us sovint, i mai no hi va haver temporada en què me'n penedís, ni mai un moment si marxàveu enfadat, en què no tingués alegria fins al vostre retorn. Frederic, si vull. M'has convençut. Però escolta, m'he posat tendret, Sempre parlaven de l'amor, estes trobadorits. Sí, l'amor era l'eix fonamental de la seva obra, però no sols l'amor com a desig, sinó també com a desengall amorós, vull dir, les carabasses, o l'ètica amorosa. I és que les trobadorits eren reconegudes com a autoritats en el consell i la mediació de l'amor amoroses. Eren dones, doncs, això, que formaven part de les corts i que, dirigint les qüestions amoroses a través de la música, doncs, imposaven la seva autoritat, el seu saber fer. Composaven poesia en la seva llengua materna, que era l'occità, no el llatí, i tot i això, eren dones cultes, pertanyents a la noblesa, i que tenien accés a la cultura de l'època. De manera que a través d'aquestes composicions expressaven els seus sentiments i establien, i això és l'important, normes de comportament en les relacions amoroses, rebutjant la força i la violència que ficaven els homes. En definitiva, era un espai en què la societat femenina, a través de la paraula, doncs, jugava un paper fonamental, no? I podien expressar lliurement els seus sentiments. No? I, en definitiva, tot això ens porta a un altre tema molt medieval, que és l'amor cortès. Sí, l'amor cortès és un tema que normalment identifiquem amb l'amor no correspost, amb l'amor boig, sobretot d'ell cap a ella, però això és un altre tòpic que cal trencar. I, a veure, explica, per què cal trencar aquest tòpic, l'amor cortès, és una invenció del romanticisme? Sí, perquè, clar, el romanticisme, que tant de mal va fer, va crear este tòpic de l'amor cortès un poc edulcorat o modificat, no? Perquè l'amor cortès, en origen, és tant d'ell cap a ella com d'ella cap a ell, i es fonamenta en la corresponsabilitat. Que es corresponga l'amor entre un i l'altre. Vull dir, és un amor que no pot ser, però que al cap i a la fi és correspost. Ai, què té de particular l'amor cortès? Jo també vull saber totes aquestes coses. L'amor cortès es fonamenta, com deies, en això, en un amor impossible que no pot ser, però no perquè un dels amants rebutja l'altre, sinó perquè les condicions socials, un dels dos està casat, o els dos estan casats, o un és d'un nivell de riquesa superior a l'altre. En definitiva, les condicions socials impedeixen la consumació de l'amor. És a dir, hi ha amor, però no n'hi ha fregament. Pues quina gràcia, no? Ja veus. Tot el dia xerrant. Llavors, no sé, mira, mentre sona esta Donna Nalmolcuts, Si us plagés... Ah, això és el que està sonant ara? Sí, aquesta és una... Esta de què va? Mira, és una altra composició és una composició d'un altre trobarits, que és Iseud de Capio, que forma part d'una conversa amb un altre trobarits, que és el Mux de Castellnou. La composició d'Iseud és l'única peça que ens ha arribat d'ella, i en aquest text ella demana a l'amiga, al Mux, que perdonés a Gui, que és el senyor de Tornon, un lloc de per ahí Occitània, i que ha fet alguna malfeta al Mux. Llavors, clar, ella media perquè, com el Gui és un cavaller de la cort d'Iseud, intenta que l'amiga perdone al Dos xiques, si te l'ha pegat, no el perdones. Igual que la d'abans, que si te'n vas enfadar jo no estic contenta fins que no tornes, doncs no, tu mentre se'n va i torna i tot això, i fes-te una cervesa amb les amigues, perquè tens que estar trista, no senyora. Però és que eren trobadorits, si no s'acabava la gràcia ahir, havien de crear històries. Doncs que creen històries que diga, xica, mentre esperes al teu estimat, tu te'n vas, quedes en les amigues, te'n vas al xiringuito, et fas un mojito, una coseta, i després quan torna estàs fenomenal. O te lo fas en les amigues, també. També, pues mira, per ella anava la resposta del Mux de Castellnou, perquè ella li va contestar: Dama Iseud, si sabés que ell se'n penedís de l'equívoc, perquè no ho he dit, però el Gui la caga però no reconeix l'error. Mira. O sea, és very... Very nawa. Llavors diu... És red flag. Sí, red flag, aquesta és l'expressió, molt bé. Diu que si sabés que ell se'n penedís de l'equívoc tan gran que ha comès amb mi, seria just que jo tingués pietat d'ell. Però ell no vol pas reconèixer el seu tort
i jo no puc tenir-ne pietat. Molt bé. Esta qui era, el Mux o Isaú? El Mux, El Mux, molt bé, el Mux. Tenim En el el teu Mux. equip, clar que sí. Llavors diu, però si vos, o sigui, la Iseu diu, però si vos el conduïu al penediment, ràpid podreu fer-me canviar. No, senyora, no, Almut, anaves Ui. bé, anaves bé, però el que no pot fer és anar la teua amiga a convèncer algú este que quina cara té a que et demane perdó. No, si no és d'ell, És si que no és la- una cosa voluntària d'ell i té penediment i tot això, a mi Clar. no em val. Ostres, fa No. falta una terapeuta com Susa en l'edat mitjana pel Mux, En el segle XII. Llavors, el fenomen de les troverits va estar vigent al llarg del segle XI, segle XII, segle XIII, i el fenomen encara es va estirar al llarg del XIV. I llavors és quan apareix el nostre benvolgut Ausiàs Marc Ai, i diu, deixant... escolta, això n'hi ha un resquemor en el Albert, lingüista, que sí. això no és normal, eh? Bueno, El de l'avinguda. Sí. Ausiàs, el de l'avinguda. Ausiàs. Llavors... Com que el de l'avinguda? Avinguda, Ausiàs Marc. L'avinguda De d'on? València, Clar, En Capi Casal. València. la val. dels Amets, què passa? Ah. Llavors, clar, Nosaltres tenim una estàtua, perdona, allà al costat de la Renfe. ben xula, eh? Home. I llavors què passa? Que ell dirà, deixant a banda l'estil trobador, Mm. vull dir, jo ara parlo en valencià. I és el trencament. I ahí amb- comencen amb ja a l'estil. fer-ho en valencià. Sí. Ah, El que que passa guai. és que a partir del 14-15 el que no tenim són troverits documentades en tanta quantitat, en tant nombre. Que fort, eh? Sí, és, Anem és passos curiós. enrere, no?, amb els anys, pareix un poc. Bueno, pot ser, en algunes coses sí. Ja veus, és que l'edat mitjana... És molt llarga, és molt llarga, És llavors molt llarga, és molt llarga, ella s'està ràpid, ella s'està ràpid. Escolta, m'ha agradat a mi que hi haga almenys alguns documents, no?, i que hagin arribat fins a nosaltres Sí, vull dir, algunes d'eixes Al cançons. segle XII, al segle XIII, la nòmina és llarguíssima. Vull dir, estan ben documentades tampoc, però que vull dir, tenim una àmplia nòmina de trobarits. Molt bé. Escolta, què faràs aquest estiu? Sense nosaltres? Doncs... Crossfit, no?, pel que veiem, perquè la samarreta... Crossfit, efectivament, crossfit, arxiu, Arxiu. El dia a dia d'un historiador. Crossfit, arxiu... arxiu, platja, Però tu de la universitat ja estàs de vacances o com és no, això? a veure, això és important, això cal aclarir-ho. Els veure. professors, el món universitari, i en particular les ciències socials, utilitzem les vacances per acabar articles, acabar Investigar. llibres, investigar, anar a l'arxiu, vull dir, no fem vacances. Xico, O sigui, que està però és- l'arxiu així, de gom a gom, no? Però Vols és un dir? planàs, tampoc. perquè tu eres un tio historiador vocacional i això per a tu és un planàs, perquè t'agrada i t'apassiona, veure, ben així. la veritat és que sí. Vull dir, a mi, en que n'hi hagi aire condicionat, jo ja estic Ja content. Escolta, estaria. jo puc anar a l'arxiu? Sí, és una de les coses que ens... Vull dir, un dels atemptats contra l'ofici d'historiador, no? Vull dir, jo no puc entrar a l'hospital a treure't un queixal o a obrir-te el cor, no? Però tu pots entrar a l'arxiu. Ah, vol que no hi puc entrar. Vol llevar-me el meu dret. Ara vull anar a l'arxiu. Ai, vine-te'n un dia. Demà que fem, Susa? Anem a Anem a l'arxiu? Clar que sí, Arxiu. quedem. On està l'arxiu? Quin arxiu és? PDF? Bueno, n'hi ha molts, vull dir, està l'arxiu del Regne, l'arxiu de protocols del Patriarca, l'arxiu municipal de I València, quins en recomanes? Per començar. el Patriarca. Molt bé, doncs anem al Patriarca. Moltes gràcies, Frederica Parisi. Fins demà. En el programa no, en l'arxiu. Adéu. Bon estiu. Bon estiu. Adéu. A punto alto me lo quiso puesto por la noche, oyendo ruido que hacen los animales.